Per tercer any consecutiu, els alumnes de segon de batxillerat del Col·legi Oak House School han organitzat un congrés de Biologia i Medicina juntament amb científics d'arreu del món i de renom. Han sigut ells mateixos els que l'han organitzat, com deies, Emma, i els fons que es recollin en aquest congrés seran destinats a Metges Sense Fronteres. La idea és fomentar el coneixement científic i l'interès per la ciència entre els joves. Ara tenim amb nosaltres el Guillermo García, que és d'investigació de la UAB i un dels ponents de les conferències que s'han organitzat aquí. Hola, bon dia. Explica'ns, quina informació els hi dones als alumnes en les teves conferències sobre l'herpetologia? Què és exactament aquesta disciplina? En primer lloc, vull dir-te que ha estat una pregunta amb engany, perquè és un plaer tornar al col·le on vaig estudiar jo ara i els volia ensenyar o tastar a veure la seva creativitat. No vull que ningú de la Societat Catalana d'Herpetologia s'enfada amb mi, perquè n'hi ha molts herpetòlegs, però aquí la pregunta era per què tenim una por a les serps. Llavors, per què hi ha menys persones que tenen serps com a animals de companyia en comparació amb persones que tenen gossos o gats. Tastant la hipòtesi de que tenim una por innata a les serps i que això està amagat dins d'una zona del cervell. Perquè l'herpetologia es centra en l'estudi dels rèptils i els amfibis, però en quin sentit? Sí, senyora. És l'estudi general dels rèptils, de tota la seva distribució, com si diguéssim, la fisiologia o el comportament. És una ciència molt àmplia. Jo estava fent una pregunta molt comportamental de la neurobiologia darrere de la por a les serps. Però sota aquesta pregunta estava l'engany i els alumnes ho han respost molt bé. La pregunta era aquesta, no?, de per què hi ha pocs herpetòlegs aquí. Moltes gràcies, Guillermo. També tenim amb nosaltres a la Daniela, que la Daniela és investigadora també, i ens explicarà com ha viscut aquest congrés que han organitzat els alumnes i ens ho explicarà en anglès i després el Guillermo ens dirà exactament què és el que ens ha dit. How have you lived this congress with the students? Barcelona is actually a member of an international consortium to analyze microbacterial communities in subways. And we're very proud of this. And as a scientist, I have a very strict view on things. And today, this event was amazing. Like 2-3 students gave me questions and show me new bottlenecks. This was very fruitful today for me. A very good event. Thank you very much, Daniela. Guillermo, explica'ns què ens ha dit, perquè aquesta temàtica... Més o menys. En primer lloc, que forma part d'un consorci internacional en la qual Barcelona forma part, des del CRG, i en la segona és que explica que ha tingut una experiència espectacular perquè les preguntes que han fet els alumnes l'estan obrint una nova forma de veure el seu problema. Ella diu que ha estat tan capficada que a vegades punts de vista externs t'ajuden a veure el problema des d'un altre enfoque. Exacte, de fet ha dit que això, que els estudiants també ens ajuden a aprendre, no només els professionals. Moltes gràcies als dos. Ara anem a veure la Sara, que és l'encarregada de la comunicació d'aquest congrés, també estudia segon de batxillerat, i ens explicarà què esteu fent en aquest taller. En aquest taller el que fem és veure filaments d'ADN, que normalment avui no els podríem veure. Llavors el que fan és es posen aigua a la boca i així extreuen cèl·lules bucals i les afegeixen en un tub d'assaig on afegint clorur de sodi i sabó dissolen la membrana de les cèl·lules i així extreuen l'ADN. I què permet exactament, a part de descobrir l'ADN? És més bé una cosa que normalment nosaltres estem composats pel nostre ADN i és el que ens forma i per tant dictamina com som nosaltres i per tant els hi permet veure realment que no és una cosa abstracta, que realment hi és l'ADN. Doncs moltes gràcies, Sara, per ensenyar-nos aquest congrés de Biologia i Medicina que recordem que han organitzat els alumnes de segon de batxillerat de la Oak House School.